No, de fet, el mercat d'intercanvi, la gràcia és canviar coses per coses entre les persones que porten objectes, doncs es posen d'acord entre ells, o bé poden fer triangulacions, però la idea és sempre no utilitzar els diners. Es persegueix algun objectiu? A veure, sí, per una banda, donar valor a totes les coses, perquè una cosa que per tu no té valor, per una altra sí la té. Per altra banda, fer amistat entre els veïns i fer, diguem-ne, vida social de barri, i donar valor a les coses i sobretot no utilitzar els diners. Què ets de fer per muntar una paradeta? Doncs mira, vens aquí i et posa en contacte amb les persones que més o menys ho muntem. ¿Pero funciona? Bueno, si has de poner una mecha y abajo pones alcohol o aceite y se quema. Uy, ¿y esto qué es? Es una radio reloj con su antenita. Mira qué mono. Anda. No, pero quizás me hace más gracia esto. Esto me parece original. No digo que esto no sea, pero esto es guay. Mira, te enseño lo que tengo yo, ¿vale? Vale. Lo echamos al teléfono y es como un altavoz, entonces suena mucho más fuerte. Para la gente que no oye bien, está muy bien pensado. Sí, mi abuela, ahora que piensas, nunca oye el teléfono. Pues mira, te podría ir bien. Yo creo Si quieres te lo cambio por esto. ¿Por esto? Sí. Vale. ¿Vale? Vale. Bueno, de Muy bien. acuerdo. Pues muchas gracias. Gracias. Venga, hasta luego. Hasta luego. Des de quan es fa el mercat d'intercanvi a la Sagrada Família? A veure, la veritat és que no me'n recordo, ni altres persones que som aquí no ens en recordem del primer. Però aquest serà el número 15 i hi ha anys que s'han fet dos, perquè igual fa com 8 anys o així. I hi ha algun suport per part de l'Ajuntament? Sí, a veure, aquest en concret, el que ara ja fa anys que es munta a l'hivern, forma part de tot un cicle sobre el consum, que en aquest cas es fa des del centre cívic. Llavors, ells van ser els que van dir de muntar això i en aquest cas, per tant, diguem, de la gent del centre cívic són els que han demanat les taules a l'Ajuntament, les taules i les cadires, i l'espai aquest, de fet l'espai aquest també el tanca l'Ajuntament. Hi ha d'altres mercats d'intercanvi a part de Ui, sí, hi ha molts, cada vegada n'hi ha més, cada vegada hi ha més a cada barri, es fan més sovint. Nosaltres de moment només hem aconseguit fer un o dos cops a l'any, però vaja, sí, jo no sé si cada setmana, però molt sovint. No, mira, le he cambiado una película. Un tiburón. ¿Qué más? Un tiburón. Y un libro. Hacer un regalito. Vale. Aquí venga. Bueno, deu estar aquí, no? Sí. Molt bé, gràcies. Bueno, va bé? Sí, molt bé.